Aquest bon clima de l'estiu també és sinònim d'activitat, de festes populars, de festes de barri, de celebracions que arriben després de 2 anys de pandèmia i de restriccions que ens han tingut allí mig en stand-by. Qui ho sap bé, això? Doncs d'una banda, el nostre company de Ràdio Ciutat de Tarragona, l'Adrià Recasens. Adrià, bona tarda, bon dilluns. Bona tarda. Escolta, Adrià, ara que parlem d'això, de caloreta, de festes, de celebració, orxata o granitzat? Jo, granissat. Doncs, sumem un altre granitzat. Penso que la balança comença a decantar-se molt aquesta arrencada de la setmana, dicotomia del senyor Ramon. Els estudis de la nova ràdio de Reus, Angie Aramayo. Bona tarda, bon dilluns. Molt bona tarda. Orxata o granitzat? Granitzat. Ai, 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 mare de Déu, nostre senyor, que aquesta balança ja fa que ni se'l diri. L'orxata. Sisplau, defensors de l'orxata, piuleu amb l'etiqueta Coixinet Carrer Major, Coixinet Les Dicotomies del senyor Ramon. Nois, celebracions, es recuperen les activitats als barris, als pobles, a la majoria de municipis, i testimoni d'això precisament el teniu a Tarragona, Adrià, perquè em penso que ja fa uns quants dies que s'estan insinuant algunes d'aquestes propostes estivals. Doncs sí, com deies, arriba el bon temps. L'estiu és quan se celebra en gran part les festes, aquestes microfestes, aquestes festes dels barris, i avui volem conèixer quines són les previsions i com ho encaren les entitats i les associacions veïnals ara que estem en aquest moment de recuperació. I per això saludem en primer lloc als estudis de Ràdio Ciutat a Josep Maria Ferran, secretari de la Federació de Veïns Segle XXI de Tarragona. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. També podem saludar el president de la Federació d'Associacions de Veïns de Reus, el Marcos Massó. Molt bona tarda, senyor Massó. Ui, em penso que no el tenim, Si no el tenim a través de la plataforma de videotrucades, parlarem amb ell d'aquí una estoneta a través del fil telefònic, que segur que en serà possible. Doncs, senyor... Comencem amb el senyor Ferran. Sí, home, i tant, comencem amb el senyor Ferran, aprofitant que el tenim aquí, i tant. Senyor Ferran, ara ho dèiem, és moment de recuperació. Enguany seran segurament molt els barris que es plantejaran recuperar les seves festes de barri, sempre i quan sigui possible. Vostès, des de la Federació de Veïns Segle XXI, que engloba moltes de les associacions tarragonines, en quin punt està tot plegat? Bé, estem animats... Les subvencions ja ens estan arribant a nivell de l'Ajuntament. Aquest cap de setmana passada va haver la festa del barri de la Granja, al barri de Torreforta. Ja estem endegant totes les festes a nivell del Serrallo, a Sant Pere i Sant Pau. Totes aquestes estem tot en marxa. I aleshores també a la Verge del Carme, com una més de la ciutat de Tarragona, la tenim pel 8, 9 i 10 de juliol. De fet, les festes de barri sempre han jugat històricament un paper important. Per què? Què tenen les festes de barri? Quina és la importància de que se celebrin i de que es puguin recuperar enguany? A veure, les festes del barri són importants per la cohesió social, l'amistat, sentir-se com a barri, en identitat, pertenença, no? A part de les associacions de veïns, el paper que fem de representació davant de l'Ajuntament, davant de les administracions públiques, i després també la tasca que portem a terme de mediació en temes abans de que s'arribi a nivell professional de l'Ajuntament o de la Guàrdia Urbana o els Mossos d'Esquadra. Llavors, la nostra tasca... Per un costat, seria la part social de potenciar el barri amb tasques solidàries, d'ajudar els immigrants, de poder ajudar a nivell per vies com Càritas, que nosaltres també col·laborem a nivell d'associacions de veïns, etc. I per l'altra, la festa del barri se'n considera com una festa dins de les festes diverses que pot haver la ciutat de Tarragona a nivell de barris, com també les festes principals, com Santa Tecla, Sant Magí, i això fa que amb aquesta harmonia musical, aquí avui, demà allà, estem fent la convivència de Ciutat de Tarragona. 3 minutets i seran en punt 5:45 de la tarda i em diuen que ara sí, a l'altra banda del fil telefònic, podem saludar el president de la Federació d'Associacions de Veïns de Reus, Marcos Massó. Molt bona tarda i benvingut. Hola, bona tarda. En el cas de Reus, em penso que vostès, en concret alguns barris de la ciutat, ja han estat de celebració aquest cap de setmana, no? Com han anat les jornades o quin és el balanç que en fan vostès?
Sí, sí, nosaltres ja hem començat, després de dos pitjosos anys de pandèmia i d'estar tancats a casa, vam inaugurar aquest fill de setmana. Fa dues setmanes ja vam inaugurar i aquest fill de setmana ja hi ha hagut 4 o 5 barris que han fet les seves festes, no tan voluminoses com es feien abans, però això vol dir que ja és un bon inici per un dia, per un bon futur, no? Nosaltres ahir vam començar amb 4 barris, les festes van ser molt maques, la gent va col·laborar molt, la gent molt contenta, perquè és un fet que, bueno, que ja tornem a la normalitat com era abans, no? Uh-huh. Senyor Massó, de fet, diria que n'hi ha 29 festes de barri aquí a la ciutat de Reus i a mi m'agradaria preguntar ara que s'apropa a Sant Pere, la festa major, vostè què diria, que són més de festa major o més de festes de barri? No, a veure, la festa del barri és, acompanya les festes majors de Reus, que són Sant Pere i per Misericòrdia, no? La festa del barri s'ha de tenir en compte que és entre els veïns de cada barri. És un dia en el qual ells es troben, parlen, es comuniquen, perquè a vegades per culpa de la feina, per culpa de moltes circumstàncies, no tenen una relació molt directa. La qual sí que el dia que es fa el ball, el dia que es fa el pregó, el dia que es fa la festa, hi ha una gran relació social entre tots ells del barri. Acompanyen les festes majors, però són festes individuals de cada barri, eh? Senyor Ferran, vostè abans deia doncs, que la importància de les festes, doncs, i ara ho ha assenyalat també el senyor Masó, doncs, aquesta importància de la cohesió, no? De fer veïnat i de fer proximitat. No sé ni si en aquest sentit aquests 2 anys de pandèmia sense poder celebrar aquestes festes han notat aquest pues, més distanciament, que no s'hagi pogut fer tanta cohesió? Sí, bé, en principi l'any 2020 és quan vam estar en el confinament i no se va suspendre pràcticament totes les festes. No? El 2021 ja vam entrar un 30% d'activitat, però molt limitada i tal. Això ha fet que, a veure, per un costat la pandèmia va confinar la gent, a nivell emocional encara s'està notant que la gent se sent una mica tancada, no? Li costa, però sí que ja es comença a augmentar. Enguany estem a una 30 d'associacions de veïns a tota la ciutat de Tarragona. A la ciutat de Tarragona tenim 3 federacions, de Ponent, Segle XXI i Llevant, i em sembla que enguany estarem al 100% de les possibilitats que hi ha, eh? Perquè la pandèmia ho permet i després a poc tot el veïnat s'està animant i és el que interessa, que s'animi i tots a celebrar-ho. Senyor Massó, no sé, a Reus, què copsen per part del veïnat, per part de les pròpies entitats, les juntes de veïnals? Quins inputs recullen pel fet d'això, de poder deixar enrere ja tot el que té a veure amb la pandèmia i ara sí, que l'esclat aquest estiu del 2022 sigui el que és de debò? Sí, sí, pensa... Home, la gent ho ha agafat amb molta il·lusió. No s'ha pogut preparar a fons com es feien fins ara, però que tampoc hi havia la gran certesa de que es pogués fer una gran festa, no? Jo crec que ha sigut un bon inici, serà una bona partida per al dia de demà, vull dir, la gent està molt, amb molta il·lusió i amb moltes ganes, perquè ara al final, saps què passa? Com hi ha tants problemes a la vida normal, quan hi ha una mica de festa, la gent també ho agraeix. La gent també s'ho vol passar bé. La gent que encara que sigui per un dia o dos vol dir, escolta, disfrutem i passem-ho bé i estem amb els veïns i xerrem i fem actes socials conjuntament, no? O sigui, la gent té moltes ganes de disfrutar una mica de la nostra vida. Senyor Massó, moltíssimes gràcies per compartir aquests minutets amb nosaltres, amb el carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. Que vagin bé aquestes festes de barri al llarg de tot l'estiu. Segur que tindrem més oportunitats per seguir-ne parlant. Moltes gràcies a vosaltres. Una cosa són, com dèiem, les festes de barri, una altra cosa són les festes majors, eh? En aquest cas concret, la festa major de Sant Pere de Reus. Avui tinc un altre titular que el deixo caure ara mateix, que és que hi serem, carrer Major, el dia 28, per explicar-la arreu del Camp de Tarragona en primera persona. Donarem més detalls de tot això en propers programes. Per cert, que el senyor Massó és el president de la Federació d'Associacions de Veïns de Reus. Senyor Ferran, vostè, a més de secretari de la Federació Segle XXI, és president d'una associació, la del barri Verge del Carme de Tarragona, que en aquest sentit enguany ha plantejat una consulta veïnal per decidir si celebrar o no les festes de barri. A veure, expliqui'ns-ho això. Com ha anat?
A veure, per un costat, fer una festa del barri es fa i està molt bé, no? Però com està la gent, el veïnat, es troba una mica en situació de baixa emocional, no estan encara llançats com era normal, doncs han fet de dir, a veure, anem a qüestionar això, a fer assemblees, a invitar la gent, a anar pels comerços, estem trepitjant a tots els comerços, el veïnat, saludant-lo, a prop, no que vinguin a l'oficina, sinó que nosaltres anem allà i anem preguntant i llavors això estem aixecant i escoltant a tothom. Perquè, clar, per fer una festa del barri pot haver una festa a nivell de professional, no? De músics, etc., no? De tot el que anima la canalla i tal, però també és important la participació de tot el veïnat en allò que sap fer. Saben cosir, saben ballar, saben divertir-se, que vinguin allí, demostrin els seus balls, les seves danses, tal. I tot això és voluntariat, perquè primer de tot la Junta és el primer que donem exemple de voluntariat, no? I en aquest sentit, no sé si ja tenen els resultats de la consulta, seran aquestes festes enguany o es faran? Sí, aquest enguany seran les festes. El nivell que faci serà la resposta. La gent diu que en té ganes, la majoria. Aleshores, posem en marxa. Demà hi ha una altra assemblea de comissió de festes, ja, no sols de nivell de programa social, solidari, d'ajuda al barri, a les persones més necessitades, persones que estan soles a casa, en combinació amb altres entitats, com ja he dit, Càritas i la Fundació de les Persones, d'Humanitat i tal. Doncs bé, en aquest sentit, doncs anem animant, perquè clar, si fem les coses com un producte, no. El producte és un procés en el qual les persones, entre tots, ho fem tot. Pel que fa a la resta d'associacions que s'engloben dins de la federació, no sé si hi han pogut recollir els inputs de celebració d'aquestes festes o quin percentatge d'entitats les tiraran endavant i quines són? A veure, en aquest moment a Ciutat Tarragona unes trentena d'associacions ho tiraran endavant. De nivell de, ja no entraré en federacions, sinó tant de Llevant, de Ponent, com el centre i nord, doncs, se donen tal, les subvencions estan ja aprovades, ja es va dir que el divendres començaven a ingressar aquestes subvencions, vull dir que està tot en marxa. Aleshores, ara a Serrallos, a nivell de Sant Pere també ho celebren, la Mare de Déu del Carme, nosaltres ho fem una setmana abans, per no coincidir amb el Serrallo, perquè és un barri de pescadors en el seu origen, ni que siguem una zona doncs, des de la Tabacalera, la plaça Ponent, tot el carrer Jaume I, Mallorca i tal, Sant Pere i Sant Pau també endavant. Vull dir que la granja ara va fer a Torreforta, ho va celebrar aquest cap de setmana. Bé, està, almenys el termòmetre el tenim animat i llancem aquest missatge d'aquí a la ràdio. Vostès que estan escoltant, si estan relacionats amb un barri, doneu suport al barri, perquè el barri també és Ciutat de Tarragona. Ara assenyalava la importància doncs, de coordinar-se, no?, per no coincidir doncs, les dates en aquests barris, en aquesta festivitat. De fet, l'Ajuntament va intentar doncs, treballar a nivell de districtes. No sé si en aquest sentit alguna vegada s'han plantejat celebrar les festes d'una forma més global per districtes, persones i no per barris concrets, i així també sumar esforços i sí, l'economia. En principi, com estic de secretari de comunicació de la segle XXI i secretari d'actes, l'última, la darrera assemblea que es va celebrar es va acordar, per exemple, el 31 de juliol fer una festa de la federació, de totes les associacions de veïns de tota la zona. Una festa conjunta. Conjunta. Jo em sembla que el món del veïnat hem d'anar junts perquè, a veure, voluntaris per estar a la Junta són pocs a tots els llocs. Tothom tenim doncs, dos o tres persones que mouen un motor. Com més ens coordinem i més ho treballem en totes les associacions de veïns de Tarragona, obert a tothom, i també a la nostra federació. Com més ho fem, ens ajudem uns als altres i hem de fer això, perquè la Ciutat de Tarragona, per ser identificar-nos, no sols el barri és una part de la ciutat, també és important que ens identifiquem i que pertanyem al barri i que se sentiguem que comprem el barri, que ens ajudem uns als altres, que ens trobem, etc. Però també entre barris també és important el treball. Aquests dos anys d'inactivitat, no sé si també els ha fet ressentir econòmicament. Ara doncs, assenyalava la importància de les subvencions com a suport econòmic per poder celebrar les festes, perquè suposo que aquests dos anys d'inactivitat doncs, també els ha fet
ressentir-se. Sí. Nosaltres, el 2020, hi havia el Marià Coma de president i aleshores, a veure, vam quedar a 25 euros a la caixa. Clar, a veure, si no hi ha moviment, no hi ha diners. Després, a més, ens van donar una subvenció el 2020, però l'han tingut de retornar, ens van cobrar interessos. Llavors, clar, estàvem baix de tot, no? Però ara, a poc, l'any passat ja vam fer la festa del barri i a poc se van fer les festes i anem avançant en aquesta línia. El senyor Massó assenyalava que celebraran unes festes més modestes. No sé si en aquest sentit serà una mica la tònica general enguany fins a acabar-se de recuperar del tot. Jo, abans de ficar qualificatius, modesta no, serà la que les persones, el veïnat, digui. Que seran modestes, ja veurem. Vull dir, està obert a tothom. Tothom pot, tothom que sàpigui fer alguna cosa, les acadèmies de ball, els de taekwondo, sí, els que sigui, estan invitats a participar, a donar-se a conèixer, a animar perquè la gent s'apunti a associacions, s'apunti a aquests serveis i entre tots, jo que sé, s'ha de visualitzar, és a dir, visualitzar el barri, que estem allí i que entre tots sàpiguer que no digui ningú, jo això no sé si existeix o no, sí. Existeix i hem de tirar endavant. Senyor Ferran, escolta una cosa, la pandèmia ha deixat molta imaginació, també molta inventiva per part dels organitzadors d'esdeveniments diversos. No sé si ara tot aquest munt de formats que s'han estat treballant aquests dos anys de crisi sanitària encara es mantenen o no, es tornen allò original. Li ho dic perquè hi ha moltes poblacions que han descobert, ostres, que les activitats de tota la vida es podien fer d'una manera diferent. Sí, a veure, la pandèmia ha demostrat que se pot distreure molt la gent amb pressupost 0 euros, sortir a les terrasses, saludar-nos al carrer, passejar per aquí i tocar el que sigui, això s'ha fet. La pandèmia ens ha ajudat a descobrir la comunicació digital i telemàtica, que no la teníem, però és que avui dia les famílies, que si el WhatsApp, els Meet, la comunicació ha augmentat i, per tant, ara anirem un pas endavant, presencial, en tot el que es pugui, però també seguirem amb telemàtica, atenent a les persones que puguem i, sobretot, persones que estan soles, no es poden moure de casa per la seva possibilitat física, però sí que nosaltres volem col·laborar amb la Creu Roja i en altres associacions perquè són del barri i tenen dret a que els anem a visitar i a saludar i que se sentin del barri. La primera festa major de barri, quan cau? Quan seria? Bé, la primera dels barris, vam començar a nivell de Torreforta, a la Granja. Sí. Va ser aquest cap de setmana passat, que va haver un programa bastant intensiu, molt plural, molt complet. I ara, per clar, a nivell nostre, de la Verge del Carme, ja serà la segona setmana de juliol, després vindrà la Serrallo, a Sant Pere i Sant Pau ja fan la setmana de... Vaja, que està tot calendaritzat. Això ara ja és un no parar, després de les festes de la Granja. Aquí hem de disfrutar i hem de sortir al carrer. Al carrer i a donar-nos les mans, a abraçar-nos. En tenim ganes, després de tot el que ha significat la pandèmia. Josep Maria Ferran, secretari de la Federació de Veïns Segle XXI de Tarragona, gràcies un cop més per acceptar la invitació del programa. Que vagi molt bé l'estiu. Molt bé, igualment. Bon estiu. A reveure. Angi, què és el que més t'agrada a tu d'unes festes de barri o d'una festa major? Què és el que disfrutes més? La música. Música. Mira, aquests que escoltem són Zo, no? Aquests que escoltem ara de fons. Adrià Recasens, i a tu què és el que més t'agrada d'unes festes? També, les rebelles, la germanor, les fideuades, totes aquestes coses. L'Adrià ja va també cap a la teca. Adrià Recasens, Àngel Amaio, que acabeu de passar un bon dilluns. A reveure. Igualment, adéu.